Molt bé, moltes gràcies. Avui fem la primera presentació d'aquesta candidatura que hem volgut dir Millor Barcelona perquè és el sentiment que realment ens mou a tots els que estem en aquesta candidatura, que és fer d'aquesta ciutat de la que estem tan orgullosos encara una millor ciutat. No és casualitat que comencem a Gràcia, i no és casualitat perquè el president de Reagrupament Barcelona és gracienc i molts dels membres de les dues organitzacions són graciencs i han escombrat cap a casa. Però tampoc és casualitat perquè, sens dubte, és un dels districtes, és un dels barris on més ambient de ciutat podem trobar amb un bon equilibri entre el comerç, l'associacionisme, la vida cultural, la vida econòmica, la cohesió social. En aquest sentit, també no vull deixar de començar sense un record per una gracienca de naixement i de residència que ens va deixar ahir, que és l'actriu Rosa Novell, i que, per desgràcia, la malaltia la va vèncer i ja no estarà entre nosaltres. Com fem, ja sabeu que és el meu costum en aquests casos, en lloc de silenci, la podríem premiar amb el que busquen els grans actors, que avui en tenim també per aquí, que és un fort aplaudiment, si us plau, per ella. Mireu, com que aquest és el nostre primer acte de presentació de barri, diguéssim, és important que sapigueu qui som i què volem fer, no? Tant Reagrupament com Solidaritat, en aquest sentit, ens ha estat fàcil arribar en aquest acord de candidatura que és Millor Barcelona, perquè les dues organitzacions sempre ens hem definit des del primer moment com a nítidament, incondicionalment independentistes. Aquest és l'eix fonamental de la nostra unió. Però el fet és cert és que en una ciutat el fet independentista és molt important en els moments que estem vivint, però també és el dia a dia dels nostres ciutadans. I aquest dia a dia dels nostres ciutadans, que lliguen aquest àmbit polític amb la nostra manera de fer, es fonamenta en la radicalitat democràtica de tot el funcionament de l'administració pública també, i entre elles la més pròxima als ciutadans, com és l'administració local. Nosaltres posem per davant en les nostres actuacions el compromís en rendir comptes davant dels ciutadans, el compromís en actuar sempre amb total transparència, el compromís en què els ciutadans no només siguin informats, sinó que siguin consultats i participin en totes aquelles decisions que li afecten i que, per descomptat, des de l'àmbit de l'administració pública són pràcticament totes. Nosaltres som una candidatura també d'unitat, possiblement l'única candidatura d'unitat independentista que concorrerà en aquestes eleccions, perquè som dues organitzacions que hem anat separats fins ara i ara anem units, perquè hem fet un pacte que es fonamenta en l'arrel de les nostres intencions. I perquè us he de dir, no només això, sinó que, a més, fins i tot estem rebent el suport d'organitzacions que veuen amb bons ulls aquesta unitat, que no veuen en tan bons ulls com un pacte independentista que havia entrat a l'Ajuntament de Barcelona fa 4 anys, ha estat trencat unilateralment per una altra força política i que, per tant, ens dona l'energia necessària per poder continuar. Mireu, tenim propostes en tots els àmbits de la ciutat i l'Eli us n'ha fet un exemple d'alguns d'aquests àmbits, però com us deia al principi, l'arrel fonamental de les nostres propostes ha de provenir d'una base que permeti fer-les creïbles. I és el convenciment, és aquell compromís que us parlava, en què l'opinió de tots els ciutadans és no important, és necessària a l'hora de tirar endavant una administració local. Mireu, aquí és on nosaltres us plantegem un concepte que potser sentireu en altres forces, fins i tot l'Ajuntament s'està gastant molts diners en fer publicitat institucional sobre aquest concepte, però que després, quan us expliqui de què va, això no és ben bé el que fa l'Ajuntament. És el concepte de govern obert. Aquest concepte de govern obert, que haureu vist en anuncis que fa l'Ajuntament fins i tot, el que vol dir bàsicament és que l'administració local s'ha de dirigir per un concepte absolut de participació ciutadana, per una total transparència i per un nivell de col·laboració molt íntim entre el que és públic i el que és privat, tant quan parlem des d'un nivell d'activació econòmica com de, senzillament, de participació de les entitats socials de la ciutat.
Us posaré un exemple perquè veieu de què parlo quan parlo de govern obert. En aquest barri, precisament, a Gràcia, heu vist com s'ha generat una forta polèmica per una decisió que ha aparegut com soterrada d'un intercanvi d'aprofitament urbanístic que ha permès que l'edifici del Deutsche Bank que teniu a Passeig de Gràcia en Diagonal pugui esdevenir, de fet tot està muntat així, pugui esdevenir un dels hotels més grans de Barcelona i, sens dubte, l'hotel més gran del centre de Barcelona. Aquesta decisió, que curiosament ha estat acordada entre el grup municipal del Partit Popular i la regidora responsable d'aquest àmbit, que és d'Unió, no sé per què sempre trobem els mateixos protagonistes a les mateixes piltrafes, aquest acord entre aquests dos grups municipals s'ha fet sense la participació dels ciutadans o amb una participació molt testimonial. Quan parlem de govern obert és perquè no només una decisió que podem entendre més encertada o menys, perquè al cap i a la fi, per exemple, els Lluïsos de Gràcia, una entitat tan important d'aquí de la plaça del Nord, que ara precisament està en unes obres de reforma que estan fent el seu edifici de cap a peus nou, treuen un important benefici econòmic d'aquest tracte. Per tant, en principi, té una part positiva. Però què és important quan parlem de govern obert i quan prenem decisions d'aquestes característiques? S'ha d'escoltar les parts afectades. Les parts afectades poden ser les empreses afectades també, i se les ha d'escoltar. Al cap i a la fi, per poder repartir la riquesa, és important de crear-ne. Però això no comporta a qualsevol preu i de qualsevol manera. Quan fem un projecte com aquest, s'ha d'escoltar les entitats. Per exemple, els Lluïsos de Gràcia tenen un interès legítim en aquesta operació i se'ls ha d'escoltar. Però és important també escoltar les associacions de veïns, de comerciants, que potser no tindran molt sovint una posició unànim ni unívoca, sinó que en tindran de diverses. I és important també escoltar directament els veïns, no els de la cantonada al costat, sinó els de tot l'entorn, que es veuran afectats per aquesta decisió. Això és una manera difícil, potser, de fer política. És una manera, sens dubte, nova de fer política, perquè això no ho ha fet aquest Ajuntament d'ara i no ho feia el d'abans. D'acord? I aquest és un canvi molt important. Escoltar la gent, escoltar totes les parts afectades, perquè aquesta possiblement sigui l'única manera de que la política municipal també tingui en compte els sentiments de les persones. Una qüestió que sempre és oblidada en qualsevol de les actuacions d'una administració i que en el cas de l'administració local no pot ser acceptat. Mireu, hem de recuperar la confiança entre els governants i els ciutadans, i això també té a veure amb aquest concepte que us deia de govern obert, perquè només a través de la participació, de la transparència i de la col·laboració tornarem a recuperar aquesta confiança. És en aquest sentit que avui us vull fer una proposta perquè entengueu també de què va aquest conjunt de mesures. Quan parlem, tothom parlarà de transparència en aquestes eleccions. Jo us proposo una mesura molt concreta. Si entreu a la web de l'Ajuntament, en el que suposadament hi ha tanta transparència, veureu que una de les dades a les que podeu accedir és què guanya l'alcalde de Barcelona. Bé, perdó, no és això. Comencem amb els problemes. La web posa quin és el sou de l'alcalde de Barcelona, però no sabem el que guanya l'alcalde de Barcelona, perquè junt amb el sou hi van dietes, hi van desplaçaments, hi van millores, hi van fins i tot pensions vitalícies que poden tenir sentit o no, però que haurien de ser reflectides. I és per això que aquest concepte que llancem avui com a primera proposta de millor Barcelona per la ciutat és el concepte de retribució única. Retribució única vol dir que el que li passi a l'alcalde és senzillament el que passa a la grandíssima majoria dels ciutadans, que cobren un sou per fer la seva feina, però no cobren un sobresou per anar a la seva feina. Què vol dir això d'un bonus per assistir als plens?
assistir als plens és important, però a algú se li acut que li paguin un salari per anar a la feina i un bonus per després anar-hi? No té sentit. Tu et poden contractar i tens un sou i amb això t'han de poder exigir tota la feina. Aquest és un element de transparència i és un element de dignitat pels ciutadans. I aquest concepte de retribució única aclareix molt quina és la relació salarial, que també és important, entre els càrrecs polítics públics i la ciutadania. Mireu, aquestes mesures són molt de manera de fer. Potser no són mesures molt concretes, són molt de manera de fer. Però avui, que era la nostra primera presentació, us les volia exposar perquè han de ser una manera de fer que informin totes les propostes que des de Millor Barcelona us anirem fent per cada un dels barris, per cada un dels àmbits sectorials que volem anar treballant. És una manera de fer que en aquest cas sí demostra el nostre compromís amb la radicalitat democràtica i de participació de tots els ciutadans. És cert que és una proposta que pot semblar novedosa, pot semblar ambiciosa. La participació general de tots els ciutadans pot tenir alguns inconvenients, però no ens fa por, perquè la tècnica actual de la comunicació entre les persones permet fer-ho i permet fer-ho seriosament. És veritat també que plantejar aquestes maneres de fer noves en ocasions és difícil d'assumir per la ciutadania i això pot comportar, junt amb altres coses, que nosaltres que plantegem qüestions noves, que plantegem qüestions que van un pas per endavant del que es plantejarà per la resta de grups, veiem com els que guanyen siguin altre cop els de sempre. I aquesta és una qüestió que també us demano que reflexioneu al respecte. Tenim dues possibilitats, Convergència o el tripartit, però en qualsevol cas tornarà a haver un govern, segons sembla, dels de sempre, dels que han fet les coses com sempre, dels que no tenen cap intenció de canviar res ni de tirar res endavant amb valentia. És per això que el que us demanem avui aquí és que de la mateixa manera que aquest poble ha estat valent, segueix sent valent i serà valent per reclamar la independència, sigui alhora valent per reclamar una nova manera d'entendre la ciutadania i una nova manera d'entendre la relació entre el govern local i els ciutadans, perquè així farem una millor Catalunya i perquè així farem una millor Barcelona. Moltes gràcies.